Hola, en este vídeo anem a veure un problema tipus velocitat d'escapament, que és un problema que pregunten prou sovint en les proves PAU. Este és un problema de juliol del 2018, en el que ens demana un planeta de massa m, 0,86 vegades la massa de la Terra i radi 4% major que el de la Terra, orbita al voltant de l'estrela TRAPPIST-1. Calculeu el pes d'un astronauta en la superfície del planeta si el seu pes en la superfície terrestre són 800 newtons i l'expressió de la velocitat d'escapament del planeta. I te demana que realitzes el càlcul numèric sabent que la velocitat d'escapament de la Terra són 11,2 km per segon. Bé, en el primer apartat el que hem de fer és calcular el camp gravitatori o la força de la gravetat produït per el planeta. Aleshores, si sabem que la massa del planeta és igual a 0,86 vegades la massa de la Terra i sabem que el radi és el 4% major, és a dir, que és 1,04 vegades el radi de la Terra, el que hem de calcular és el camp gravitatori del planeta, que serà igual a menys la constant de gravitació universal per la massa del planeta i dividit entre el seu radi al quadrat. Si substituïm les dades per les dades que coneguem per a la Terra, ens quedarà menys la constant de gravitació universal per 0,86 vegades la massa de la Terra i dividit entre 1,04 per el radi de la Terra al quadrat. Aleshores, el camp gravitatori d'aquest planeta serà igual a 0,86 dividit entre 1,04 al quadrat, la constant de gravitació per la massa de la Terra i dividit per el radi de la Terra al quadrat. És a dir, 0,86 dividit entre 1,04 al quadrat, el camp gravitatori de la Terra. I això ens dona 0,79 vegades el camp gravitatori de la Terra. Aleshores, si el pes de l'astronauta és igual a la massa per el camp gravitatori, que és igual a la massa per 0,79 vegades el camp gravitatori de la Terra, i sabem que la massa per el camp gravitatori de la Terra, és a dir, el pes de l'astronauta en la Terra són 800 newtons, 0,79 per 800 me donarà el pes de l'astronauta, que són 636,1 newtons en la superfície del planeta que orbita al voltant d'esta estrela. En el segon apartat ens demana que calculem la velocitat d'escapament del planeta. La velocitat d'escapament és una velocitat tal que nosaltres llancem un projectil i aquest projectil no queda en òrbita al voltant del planeta, sinó que ix despedit. La teoria ens diu que un satèl·lit escapa de l'òrbita quan la seva energia mecànica total és zero. Però al final nosaltres el que tenim que pensar és que necessitem assolir una energia cinètica que siga major o igual que l'energia potencial. Aleshores, una cosa i l'altra són la mateixa perquè l'energia mecànica, que és igual a l'energia cinètica més l'energia potencial, ha de ser zero. Aleshores, si jo calcule una energia cinètica que siga igual que l'energia potencial, estaré calculant l'energia cinètica necessària, és a dir, la velocitat necessària per a superar aquesta energia potencial. Aleshores, així el que fem és substituir les fórmules. 1/mig de la massa per la velocitat al quadrat ha de ser igual a constant de gravitació universal per la massa i dividit entre el radi. Aquesta massa se'n van i aleshores tenim que la velocitat serà igual a l'arrel de 2 vegades la constant de gravitació universal partit per la massa i dividit per el radi. I si tenim en compte que aquesta constant de gravitació universal per la massa és igual al camp gravitatori del planeta
per el radi al quadrat dividit per el radi, este i este se'n van, i me queda que la velocitat d'escapament és igual a l'arrel de 2 vegades el camp gravitatori multiplicat per el radi. Ara, si nosaltres sabem que el camp gravitatori d'aquest planeta és 0,79 vegades el camp gravitatori de la Terra i el radi és 1,04 el radi de la Terra, la velocitat d'escapament d'aquest planeta serà igual a l'arrel de 0,79 per 1,04 per la velocitat d'escapament de la Terra. I si substituïm així el valor que ens dona l'enunciat per la velocitat d'escapament de la Terra, obtindrem que la velocitat d'escapament del planeta és 10,2 quilòmetres per segon. I els resultats que buscàvem són, per una banda, pes de l'astronauta, 636,1 newtons, i velocitat d'escapament del planeta, 10,2 km per segon. Espero que això us resulti útil. Adeu, cuideu-se.